Sembla que ja ha arribat l'hivern com cal, a la nostra comarca, en aquests 1.044 dies de pandèmia i 336 d'invasió d'Ucraïna sense visos de remat ni de restauració. Aquesta guerra oberta ha fet pujar la tensió entre els Estats Units i la Xina i aquest tour de force per l'hegemonia mundial comporta grans riscos per al conjunt de la humanitat. Ens trobem enmig d'un imperi emergent i un altre que no vol acceptar la seva decadència. Entre totes dues forces hi ha un judoka mediocre i un dolent jugador d'escacs al que ningú li diu que ja és un perdedor. Que passe el que passe, ell és un autèntic perdedor per no saber deturar aquesta conflagració injusta i inexplicable. Per les nostres comarques, tot bé, gràcies. Seguim fent festes i proclamacions i presentacions i benediccions d'animalets.